Vostè diu, vostè ajuda la Generalitat, i tant com l'ajudem, i tant com l'ajudem, per interès de les persones de la ciutat de Barcelona. Amb què l'hem ajudat? Pues amb coses bàsiques. Hem treballat colze a colze amb la Generalitat. Per què? Per donar resposta a equipaments socials, per donar resposta a equipaments d'ensenyament. El deute de la Generalitat segueix estant a nivells alarmants. L'alcalde Trias segueix governant contra la majoria i, sobretot, subordinat a la Generalitat. I és per aquest motiu que el nostre grup ha volgut remarcar que el deute de la Generalitat amb aquest ajuntament és i seguirà sent, en el proper mandat, un dels principals reptes econòmics als que haurà de fer front el proper govern de la ciutat. El que hi ha és una morositat absoluta del govern de la Generalitat de Catalunya amb l'Ajuntament de Barcelona. Una morositat absoluta de la Generalitat amb Barcelona perquè no li paga el deute que hem d'afegir amb unes inversions sota mínims per part del govern de Catalunya a la ciutat de Barcelona. Avui, el deute de la Generalitat amb l'Ajuntament de Barcelona ja està malauradament internalitzat en el pressupost municipal. Ha esdevingut de caràcter estructural i, a més, una part d'aquest deute, a través de diferents acords del govern de l'Ajuntament de Barcelona amb el govern de la Generalitat, s'ha fixat el cobrament diferit en el temps. Barcelona pateix una situació de fallida tècnica en l'inversió en les infraestructures de Catalunya a partir de l'Estat. I d'això no en parlem. No en parlen vostès, és clar, perquè la finalitat era deixar al marge quins eren els diners que no reben la ciutadania barcelonina. La finalitat era el desgast de l'administració. Tenim un instrument, que és la carta municipal, i per tant hem aconseguit no tenir cap dependència d'altres administracions. I això ens ha permès tirar endavant amb la millor política social que podíem fer. Això ens ha permès tirar endavant amb un increment del 43% de les polítiques socials. Això ens ha permès tirar endavant amb una potent política d'ocupació